Hola, benvinguts a aquest plató. Amb aquest plató que serà el plató d'un nou programa de Ribera Televisió. Aquest nou programa té el nom de Ribera a debat. I tal com diu, tal com expressa el seu nom, el que volem, la intenció que tenim és debatre, donar punts de vista sobre les notícies que ens afecten a la Ribera d'Ebre. O bé, també, que ens afecten, diguéssim, de forma més general, però sempre des del nostre punt de vista, des del punt de vista dels ebrencs, bàsicament de la Ribera d'Ebre. A nosaltres tindrem gent notable, periodistes, escriptors, algun polític, gent que té opinió, que crea opinió o que ha creat opinió. Gent que, quan l'escolteu, veureu que val la pena escoltar-los i no és que ens tinguem que creure ni que admetre cap opinió al 100%, però ens ajudaran a veure les coses d'una altra manera i a pensar d'una altra manera en les notícies. No sé on tenen notícies, però tractarem 3-4 temes cada cop. Bé, doncs, esperem que disfruteu, que us agradi i, bueno, començarem el primer programa. Ribera a debat. Molt aviat estrena a Ribera Ebre Televisió.